Què tal, com estan? Benvinguts al Notícies. Segons un estudi de la revista britànica The Lancet, especialitzada en l'àmbit mèdic, l'estat espanyol podria ser el primer del món en aconseguir la immunitat de grup contra la Covid, una fita que fins ara els experts preferien no comentar, però l'elevat nombre de vacunats a tot l'estat i les xifres de contagis sense increments excessius a l'àmbit hospitalari està canviant aquesta tònica. A casa nostra, prop de 100.000 persones majors de 70 anys han estat cridades a vacunar-se tant de la tercera dosi de la Covid-19 com també de la grip a la demarcació de Tarragona. Una campanya simultània d'ambdues vacunes que va donar el tret de sortida la setmana passada i que coincideix en el temps amb una clara millora dels indicadors de la pandèmia. És dijous, dia 4 de novembre del 2021. A Reus, el 83% de persones de més de 12 anys ja tenen la pauta completa contra la Covid. Són, per tant, molt bones dades, però tenim més notícies. El conseller d'Interior, Joan Ignasi Elena, anuncia que es milloraran les condicions laborals dels treballadors i treballadores del 112. Detalla un increment salarial del 9% i anuncia l'inici de l'estudi per a la internalització del servei. Cada any fem el mateix comentari. Les llums de Nadal es posen, sembla, cada cop més aviat. Acabem d'iniciar el novembre i ja estan instal·lant-se a l'espera que s'inauguri la campanya de Nadal, com sempre, a finals de mes, concretament el dia 26 de novembre. Tot plegat enguany amb un pressupost de 100.000 euros. I avui obrim la capsa dels Secrets de Reus per endinsar-nos en l'estança on va néixer Maria Fortuny. És una cambra que està ubicada on actualment hi ha el Centre d'Amics de Reus. Es conserva tal i com es creu que era. En esports analitzarem la complicada arrencada del Reus Deportiu Virgínies a l'Hockey Lliga, on a hores d'ara acumula 3 victòries, 3 derrotes i 2 empats. És el pitjor inici de curs de l'era Hockey Lliga, fa pràcticament 20 anys. I acabarem aquesta edició de l'informatiu descobrint els Tamborinos de Prades, una associació que des de l'any 2003 treballa per recuperar i difondre la memòria històrica de la vila. I des de fa uns anys ho fan a través de l'exposició Pradencs al carrer. El 25 d'octubre es va donar el tret de sortida a la campanya de la grip per a totes aquelles persones majors de 70 anys. Una vacuna que es va començar a subministrar al mateix temps que també ho feia la tercera dosi contra la Covid en aquesta franja d'edat. A la Regió Sanitària de Tarragona, més de 100.000 persones majors de 70 anys estan cridades a vacunar-se simultàniament d'aquestes dues vacunes. Primers dies de doble vacunació amb bona resposta per part de la ciutadania. A l'àrea bàsica de salut del CAP Maria Fortuny de Reus, per exemple, hi ha unes 3.000 persones majors de 70 anys cridades a vacunar-se amb la tercera dosi de recordatori de la Covid, tot i que algunes encara hauran d'esperar unes setmanes a que es compleixin els 6 mesos des que van rebre la segona. Segons expliquen els responsables mèdics del punt de vacunació del Centre de la Imatge de Mas Iglesias de Reus, de moment la població cridada a vacunar-se està responent prou bé i la majoria, tret del algun cas puntual, es posa totes dues vacunes, la de la grip i la tercera dosi de la Covid-19, sense problemes. Bueno, de moment està anant bastant bé. Nosaltres vam començar dilluns a vacunar i bueno, hem omplert, esta setmana hem omplert Covid, s'ha omplert terceres dosis i en principi la gent no és massa reticent a posar-se-la, inclús i posar-se-la junt amb la grip. Sí que sempre hi ha algú, no?, que no se la vol posar, però els que ja compleixen els 6 mesos de la segona dosis, en principi se la posen sense cap tipus de problema. I la grip, bueno, doncs la grip més o menys com sempre. Cada any. El fet d'oferir la possibilitat de vacunar-se de totes dues malalties a la vegada també està provocant que ciutadans que mai s'havien vacunat de la grip enguany sí ho estiguin fent arran de la pandèmia. L'any passat ja ho vam notar. Hi ha gent que no s'havia vacunat mai de la grip, que amb tot el problema de la pandèmia del Covid se van vacunar. I després també enguany, també inclús gent que habitualment no es vacunava de la grip, com que enguany es posen la segona de Covid, te diuen, bueno, doncs posa'm la grip també, que és la primera vegada que me la posaré. Bueno, són pocs, també t'he de dir, els que es volen, el que passa això són pocs, però algun hi ha, sempre n'hi ha algun que cau. Avui dia, a més, el CIMIR continua rebent gent que encara no té cap vacuna contra la Covid. La majoria responen a dos perfils molt concrets, gent gran que ha patit la Covid i encara arrosseguen algunes seqüeles, i d'altra banda, molta gent jove que vol comptar amb la pauta completa per poder accedir als espais reglats d'oci nocturn. Doncs bé, a Reus, més de 70.000 persones ja s'han vacunat de la primera i segona dosi i, per tant, ja tenen aquesta pauta completa de vacunació. Això representa, en el cas de la població major de 12 anys, més del 80%. Continuem parlant de la Covid, però ara des de la vessant, en aquest cas, més alimentària, perquè
Si, segons un informe que parla precisament d'aquesta afectació alimentària de la Covid a les llars a la demarcació de Tarragona, s'han vist molt afectades. La Creu Roja ha atès més de 37.000 persones fins a l'octubre i un 87% de les famílies ateses pateixen inseguretat alimentària, algunes amb menors d'edat a càrrec. La Creu Roja ha presentat aquest dijous al matí el tercer informe sobre l'impacte de la Covid en l'alimentació de les llars. A la demarcació de Tarragona les dades són força preocupants, ja que la xifra de gent que ha hagut de recórrer les ajudes de la Creu Roja ha augmentat i fins al passat mes d'octubre s'han repartit més de 12.000 targetes de prepagament per aconseguir aliments de primera necessitat i productes d'higiene i més de 24.000 kits d'alimentació. En total s'han atès més de 37.000 persones. Aquest informe elaborat a través d'una enquesta als usuaris dels serveis de la Creu Roja reflexa que un 87% de les famílies ateses a la província de Tarragona pateixen inseguretat alimentària. I això vol dir que han vist amenaçat en algun moment o s'han preocupat o han patit per no poder menjar en el menjar següent. Arriben a més gravetat el que es diu inseguretat alimentària severa en un 13% de les persones enquestades, i això vol dir que algun menor de la família fins i tot ha patit gana. Des de la Creu Roja, però, remarquen que sense un acompanyament emocional és molt difícil revertir la situació actual, ja que sovint els afectats no saben gestionar els recursos. Sense l'acompanyament necessari, les persones molts cops no són capaces de gestionar aquests drets, no? És un tema des de llenguatge, de documentació que es necessita, de falta del que en diem habilitats digitals per poder-ho fer, i en aquest sentit l'acompanyament de la Creu Roja és clau. La demarcació de Tarragona és una de les més afectades per la pandèmia, fet que s'atribueix a la pèrdua de molts llocs de treball en el sector turístic. Per tant, confien que quan la situació es relaxi, molta gent pugui recuperar els seus ingressos estables. Després de més de 2 mesos de vaga dels treballadors del 112 a Reus i a la Zona Franca, el Departament d'Interior obre ara la porta a estudiar la internalització del servei. Així ho ha anunciat el conseller Joan Ignasi Elena, que assegura que impulsarà una comissió per analitzar aquesta opció. És una, precisament, de les reclamacions dels treballadors d'aquest servei. El conseller d'Interior, Joan Ignasi Elena, ha admès al Parlament de Catalunya que la situació del 112 ha estat delicada com a conseqüència de la fallida de l'empresa que gestionava el servei. De fet, admet que el mes de maig passat es va haver de fer una licitació d'urgència per garantir la continuïtat de l'atenció del telèfon d'emergències. Ara s'ha aprovat un nou concurs que substituirà aquest i que contempla un increment per als treballadors del 9%. A més, també s'obre la porta a internalitzar el servei a través d'una comissió que estudiarà la situació. Els treballadors, per la seva banda, volen deixar clar que la proposta del nou contracte no és una pujada de sou, sinó 2 plusos que depenen de la Generalitat, i que la solució al conflicte és la internalització. Del conflicte laboral dels treballadors del 112 anem ara a veure un altre col·lectiu que sempre acostuma a tenir dificultats per tirar endavant. Parlem dels pagesos, que en plena collita de l'oliva arrosseguen diverses dificultats a les quals cal sumar-hi la davallada de preus, els robatoris al camp i també l'envelliment al sector. El programa La Comarcal de Canal Reus d'aquesta setmana, Antoni Galzeran, de la DOP Siurana, ha assegurat que en el model productiu en l'àmbit de l'oliva, un conreu que acostuma a tenir un comportament bianual, és a dir, un any de penúries i un any de vents, caldria apostar per un mètode intensiu. L'opció, per tant, seria donar oportunitats de negoci a les noves generacions, rejuvenir el sector, i tot plegat passaria per camps d'oliveres més concentrades amb una producció intensiva. Un model, perquè ens entenguem, similar el que s'utilitza en l'àmbit del vi i que serviria també per combatre el fre en els preus de l'oliva. Cada vegada s'ha de produir més, perquè els preus no pugen. Passen els anys, els preus no pugen, llavors es necessita més producció per a viure d'això, no? Però hi ha eines, si tenim el rec, que és molt important, perquè amb un secà ja quasi és impossible de plantejar-ho avui dia, s'ha de ser realista, amb un rec, ni que sigui de suport, amb molt, no molta aigua, com hem dit, i llavors noves tècniques que han sortit, i entre elles doncs, seria plantar més intensivament, no? Els arbres d'aquests centenaris a vegades estaven, doncs, per exemple, a 10 metres d'arbre a arbre, les plantacions d'avui són més a 6 metres, fins i tot algunes se poden fer superintensives, que es diu, que es cullen amb una màquina igual com en la vinya, no? I donen unes produccions per hectàrea més altes i sense perdre qualitat, doncs donen una possibilitat més de que el jove, de que el nou pagès, doncs, se pugui guanyar la vida. I allò que els dèiem, només arrencar aquest informatiu, Reus ja es prepara per les festes de Nadal, i això que acabem de començar
el mes de novembre. Alguns carrers de la ciutat ja tenen l'enllumenat nadalenc que s'encendrà el divendres dia 26 de novembre i que enguany ha comptat amb un pressupost de 100.000 euros. Com ja hauran pogut comprovar les persones que hagin passejat aquests dies pels carrers del centre de Reus, alguns d'ells ja vesteixen les tradicionals llums que anuncien que el Nadal és a prop. Encara no estan enceses, però ja tenen els seus elements decoratius. Concretament són 19 els carrers i el centre comercial El Pallol els que participen enguany en l'enllumenat nadalenc, que té com a data prevista d'encesa el pròxim dia 26 de novembre. Aquests carrers són els mateixos que es van il·luminar l'any 2019 i pràcticament que l'any passat, vull dir, anem més o menys en la mateixa línia. Engeguem llums de Nadal el divendres, dia 26 de novembre, a les 7 de la tarda. Coincideix també amb una data molt comercial, que és el Black Friday, una data que potser no és una costum molt catalana, però que sí que el comerç català, que és un comerç molt potent a nivell mundial, doncs ja s'ha fet molt seva. El pressupost que s'ha destinat per aquesta il·luminació ronda els 100.000 euros, dels quals l'Ajuntament se'n farà càrrec en un 70% i el 30% restants els hauran de finançar els comerços. Aviat també es podrà veure a la plaça del Mercadal el tradicional arbre de Nadal. Queda molt encara per Nadal, però el que ja ha començat oficialment és la Ganxapinxo edició tardor 2021. Des d'aquest dijous i fins al pròxim 14 de novembre, una trentena d'establiments de la ciutat oferiran les seves propostes gastronòmiques a un preu de 3,50 € i amb l'acompanyament d'una consumició. Es tracta de la recuperació de l'esdeveniment després de la pausa imposada per la pandèmia i que coincideix també amb el desè aniversari d'aquesta iniciativa, d'aquesta ruta de tapes. Durant l'acte d'inauguració d'aquesta 18a edició s'han lliurat els Premis a la Fidelitat, reconeixent així entitats i persones que han col·laborat amb la Ganxapinxo des dels seus inicis. En total, s'han lliurat una vintena de guardons a diverses personalitats i també a entitats. Ariel Santamaria, protagonista enguany del cartell, ha cantat una de les seves cançons dedicades a la ruta de tapes. Ganxapinxo, per aquí, Ganxapinxo d'enguany. Moltes gràcies a tots, els organitzadors. Abans de la publicitat anem a veure un altre dels secrets de Reus. Avui volem anar fins al Centre d'Amics de Reus on va néixer i créixer Maria Fortuny. L'estança està decorada tal i com es creu que era quan hi va viure el geni del pintor. El Centre d'Amics de Reus data del 1976 i estàvem doncs, en un despatx. Vam aconseguir un pis al costat del Cancel Barça de Larredis, el senyor Cailà, i fins que va sortir l'oportunitat de poder comprar aquest casal que és allà on va néixer Maria Fortuny, precisament doncs, amb aquesta estada, que això ha vingut posteriorment. Doncs aquest grup de gent, de reusencs, de Sotarrel, són els que promouen que aquesta casa està en ruïna, és la casa que neix el pintor Maria Fortuny, està molt malament i es disposen a comprar-la per rehabilitar-la i fer-la com a seu del Centre Amics de Reus. I així neix aquesta entitat, que només és el cos central. Després, amb el temps, l'entitat va comprant les dues ales que estaven on hi havia inquilins, una pastisseria i una fusteria, i a partir d'aquí doncs, nosaltres, els que pertocaven, amplien l'entitat i és de la manera que la teníem ara. Els mobles, jo no ho negaré, però tampoc diria que siguin aquells, però el que sí que et puc assegurar és que són exactament del temps que va néixer Maria Fortuny. Podien ser. Això ho sabrà el senyor Lluís Fortuny i aquí no tenim cap document que ho consti ni que ho negui. Posteriorment, el senyor Lluís Fortuny Abad i la seva senyora van regalar aquest museu, que van fer com aquest museu, aquest alcova d'aquí, i la col·lecció de gravats d'aquí fora. Sí, això és la casa La Boela, que és on neix el pintor Maria Fortuny, per tant, havíem de tindre un record perenne del pintor. I el més adequat que vam trobar va ser muntar aquesta sala, aquesta cambra, que ens deien que és més o menys tal com ell havia nascut, tal com ell havia viscut en aquesta casa, i es va muntar a semblança d'ell. Tot i així, el Centre Amics de Reus no només té això, ara, en aquests moments, estem treballant perquè, baix a la planta baixa, també neixerà l'Espai Maria Fortuny, que és un bar on hi haurà un centre, un lloc, una sala de divulgació, de consulta, de xerrar, d'intercanvi d'idees sobre el pintor Maria Fortuny. Però volíem tindre que la casa tingués una cosa present del pintor Maria Fortuny. I van creure en aquell moment que el millor era conservar la cambra on diuen va néixer el pintor Maria Fortuny.
ja és molt important pel centre, és important per Reus i important és que, doncs, que es pugui tindre. Tot el que sigui conservar coses de gent important de la ciutat de Reus, penso que ja s'ho val, no? I Pintor Maria Fortuny, vagis allà on vagis, si parles de pintura, Pintor Maria Fortuny tothom el reconeix. Per tant, és important que Reus, a la seva ciutat, doncs, conservi aquest habitacle i que la gent que ens ho demani pugui vindre a veure-ho i contemplar dibuixos i la cambra. Un altre secret de Reus a la butxaca, gràcies en aquest cas a la feina que fan des del Centre d'Amics de Reus. Temps ara per fer una petita pausa per a la publicitat. Tornem de seguida amb els esports i la cultura. Avui, dijous, toca també Agenda Cultural. Fins ara. Obrim plana esportiva. Avui ens volem fixar en aquests primers partits del Reus Deportiu Virgínies que no han estat, Joel, de moment, massa bons. Doncs no, Marc, i aprofitant aquesta aturada de seleccions per l'europeu masculí que es disputarà d'aquí a unes setmanes, analitzem quina és la situació dels de Jordi Garcia en la jornada 8 de la competició domèstica, ja que l'inici que ha firmat el Reus és el més irregular des que es va implementar l'Hockey Lliga el curs 2002-2003. El Reus ha arribat a l'aturada per l'europeu de seleccions absolutes masculines com a sisè de l'Hockey Lliga amb 11 punts, gràcies a un bagatge de 3 victòries, 2 empats i 3 derrotes. Els registres golejadors dels de Jordi Garcia els deixen amb 32 gols a favor, destacant les 13 dianes de Raül Marín i 32 gols encaixats, o cosa equivalent, els ganxets marquen i encaixen 4 gols per partit. En l'apartat defensiu destaca que la xifra sigui elevada, tenint en compte que Càndid Ballart i Martí Zapater estan a un gran nivell sota pals. Des que va començar l'era Hockey Lliga la temporada 2002-2003, el registre més baix de punts dels reusencs a la jornada 8 és d'11, corresponent a la temporada 2019-2020. Un inici irregular que enguany s'ha repetit amb els mateixos números. També és cert que el calendari no ha acompanyat, ja que abans de l'equador de la primera volta els roig i negres ja han hagut de jugar contra el Barça i el Deportivo Liceo, els dos màxims aspirants al títol de l'Hockey Lliga. A hores d'ara falten 5 jornades per finalitzar la primera volta de la competició domèstica, és a dir, per conèixer els 8 equips que es classificaran per la Copa del Rei, que en principi es disputarà a la Corunya l'any vinent. Comptant que el Deportivo Liceo serà l'anfitrió, el roig i negre se situa en 3 punts per sobre del darrer equip, que es quedaria sense entrar al torneig del CAO, el Pas Alcoi. D'altra banda, el Reus està a 4 punts del Lleida Llista, quart classificat i últim cap de sèrie per la Copa. El Reus tornarà a l'Hockey Lliga el dissabte 27 de novembre rebent la visita del Manlleu. Ara per ara un rival directe en la lluita per la Copa. Els partits davant del Lleida Llista, el Girona, el Calafell i el Voltregà, determinaran la posició dels reusencs al final de la primera volta. Tot i aquest inici irregular, cal remarcar que enguany l'Hockey Lliga compta amb un play-off final i que, per tant, el que compta no és com es comença, sinó com s'acaba. Obrim la plana cultural i, com cada dijous, el que volem és mirar cap al cap de setmana a veure què és el que podem fer aquests dies. Paula Gensà. Doncs, Marc, avui comencem parlant de gastronomia, perquè aquí a Reus, avui mateix i fins al dia 14, ha començat la 18a edició de la ruta de tapes Ganxet Pinxo. 31 establiments reusencs participen en una ruta que recupera la normalitat després dels ajornaments provocats per la pandèmia. De la mateixa manera que les edicions anteriors, la tapa costarà 3,50 €. Tota la informació sobre els establiments participants es pot trobar al web de la Cambra de Comerç de Reus. I seguim parlant de menjar perquè demà divendres arrenquen a Cambrils les 8enes jornades dels Fideus Rossos. Enguany són 23 els restaurants que hi participen, que ofereixen una gran varietat de preus per a totes les butxaques que van des dels 20 euros fins als 45. I a Riudoms no es queden enrere amb tot el tema de la gastronomia i aquest diumenge també celebren la Festa de l'Oli Nou, una nova jornada festiva on la gastronomia i l'Oli Nou de la Cooperativa Agrícola de Riudoms seran els principals protagonistes. Hi haurà presentació i tast de l'oli, show cooking, concurs de l'Alioli i actuació de la colla gegantera de Riudoms. I per acabar, diumenge, a 8:45, també es durà a terme la primera caminada pels conreus de l'Avellana a muntanya. Una ruta de Capafonts a la Febró d'anada i tornada de més de 14 quilòmetres i amb un desnivell positiu de 579 metres. Tota la informació la podeu consultar al web de l'Associació d'Amics de les Muntanyes de Prades. Moltes gràcies, Paula. Aquest dimecres, al vespre, l'alcalde de Reus, Carles Pellicer, acompanyat per diferents regidors de l'Ajuntament i també pel comissari de l'any Bofarull, Jaume Massó,
va fer la descoberta d'una placa d'homenatge al lloc on va néixer l'humanista Antoni de Bofarull. Aquesta placa, que està situada al carrer de Monterols, forma part d'un dels darrers actes commemoratius que s'han fet enguany a la ciutat per celebrar els 200 anys del naixement d'aquest humanista. Durant aquests dos darrers mesos de l'any encara queden algunes activitats previstes, com per exemple la conferència sobre l'orfaneta de Manargüès o un acte a l'Arxiu Municipal de Reus. I avui acabarem aquesta secció de cultura a Prades, una ciutat coneguda per les seves muntanyes, la natura, l'astronomia i, evidentment, també la gastronomia. Però des de l'any 2003 hi ha una associació cultural que treballa per recuperar i difondre la memòria històrica de la Vila Vermella, sobretot la fotogràfica. Es diuen els Tamborinos de Prades i és aquesta associació la que durant els darrers anys ha estat treballant per l'exposició Pradencs al carrer. És una mostra a l'aire lliure que busca transmetre l'essència de la Vila Vermella als seus visitants. El casament del Miliu, la Balbina agafant aigua de la font o el Ton amb el seu roquet són alguns dels vilatans que ara formen part de la mostra Pradencs al carrer. L'exposició es basa en un recull de 39 fotografies antigues de veïns de la vila escampades pels carrers i les places i vol donar a conèixer com era la vida al poble anys enrere. La mostra ha generat molta curiositat tant entre els pradencs i pradenques com entre els visitants. Una manera de descobrir el Prades tranquil·lament al teu aire, seguint un planol, llegint què ha fet el Iaio Espasa, llegint què ha fet la Raimunda. L'objectiu era posar un veí o veïna d'aquell carrer i el més a prop, diguem-ne, d'on visqués aquella persona. Les imatges plasmades a mida real daten des d'inicis del segle XX fins la dècada dels 70 i van acompanyades d'un text en primera persona on expliquen coses de la seva vida quotidiana. És el meu marit, que va morir als 47 anys, i la meva nena gran. Van a un casament ells dos, jo em quedo a casa a guardar la nena petita. La ruta acaba amb un personatge que, si bé no era de Prades, hi va fer diverses estades. És en Joan Miró. El Joan Miró, els seus avis eren de Cornudella, i ell venia a estiuejar i passava dies aquí a Prades i va pintar, i realment és significatiu que tinguem el Joan i l'Ivo Pasqual, que eren íntims amics, els dos pintors. El projecte de caràcter fix va començar ara fa uns 4 anys i en els darrers mesos s'hi han afegit unes quantes imatges. Repsol t'ofereix el temps. Anem amb la previsió meteorològica. Dijous, fred, molt fred, de fet. Si hem de basar-nos en les temperatures, en pocs dies hem pràcticament baixat 10 graus arreu del territori. Avui, al dematí, per exemple, han estat per sota dels 5 graus en diversos punts a l'interior i fins i tot Falset s'ha situat en 3 graus de temperatura, però és que Prades han arribat a estar a menys 1 grau. Un fred que es mantindrà durant la jornada de demà divendres, tot i que comptarem també amb un dia assolellat acompanyat de fortes ràfegues de vent. Avui al migdia també han notat que la temperatura no ha estat la dels altres dies. I de cara al cap de setmana, dissabte, es preveu que es mantingui la mateixa tònica d'aquests dies. Fred, sol, vent i algun que altre núvol puntual, i la mateixa serà la tònica de diumenge, on les temperatures encara podrien baixar una mica més durant els migdies, per bé que les mínimes pujaran. Amb el temps posem el punt i final a aquesta edició de l'informatiu. Nosaltres hi tornem demà a les 2 del migdia. Que acabin de passar un molt bon dijous.